El senyor es va recordar de Sara tal com havia dit i va complir el que havia promès. Tot i que Abraham ja era vell, Sara quedà embarassada i li donà un fill en el temps que Déu li havia anunciat. Abraham va donar el nom d'Isaac al fill que li havia nascut de Sara. Un temps després, Déu va posar a prova a Abraham i li digué: Abraham, aquí em tens. Pren Isaac, el teu fill únic que tant estimes, i vés-te'n al país de Morià. Allà, a dalt de la muntanya que jo t'indicaré, ofereix-me-la en holocaust. Quedeu-vos aquí amb l'ase. Jo i el noi ens arribarem allà per adorar Déu i després tornarem. Escolta, pare. Què vols, fill meu? Tenim el foc i la llenya per l'holocaust, però... i l'anyell on és? Déu mateix es proveirà de l'anyell per a l'holocaust, fill meu. Abraham, Abraham. Aquí em tens. No aixequis la mà contra el noi, no li facis res. Ara sé que em reverencies, tu que no m'has refusat el teu fill únic. Ho dic jo, el senyor, ja que has fet això, ja que no m'has refusat el teu fill únic, juro per mi mateix que t'ompliré de benediccions i faré que la teva descendència sigui tan nombrosa com les estrelles del cel i com els grans de sorra de la vora de la mar. Tots els pobles de la terra es valdran del nom de la teva descendència per a beneir-se, perquè has obeït el que jo t'havia manat.